En el día de hoy, cautivo y desarmado el ejército rojo, han alcanzado las tropas nacionales sus últimos objetivos militares. La guerra ha terminado. Burgos, 1 de abril de 1939, año de la victoria. El generalísimo Franco. Desde la emoción, en el recuerdo a Franco, ¡viva el rey! ¡Viva España! ¡Luchar hasta vencer! La crisi institucional que afecta al sistema capitalista, a l'estat espanyol, ha col·locat les classes dominants davant la necessitat de prendre la iniciativa de realitzar canvis en l'estructura de l'estat burgès. L'abdicació del rei no és una altra cosa que un intent de canviar alguna cosa perquè tot segueix igual. La lluita obrera ho ha d'impedir. Es pretén articular una segona transició que, igual que la primera, creï un nou marc de dominació en el qual les classes dominants es garanteixin la seva situació de privilegi, acumulació parasitària de riquesa i empobriment generalitzat de la classe obrera i sectors populars. És la lluita de la classe obrera més combatent, la qual amenaça l'estabilitat de les classes dominants. Per això ha de ser la lluita obrera més combativa a hores d'ara la que obri camí a un primer pas en l'acumulació de forces per avançar cap al poder obrer i la república socialista de caràcter confederal, que abordi també el lliure exercici del dret a l'autodeterminació dels pobles. Organitzar a l'ofensiva les masses obreres i populars en un front obrer i popular pel socialisme és el camí de construcció d'una àmplia aliança de la classe obrera amb altres sectors del poble. Aquesta és la proposta del PSPC i del CNCPC a la classe obrera i les classes populars de Catalunya. Visca la lluita de la classe obrera! Pel poder obrer, l'autodeterminació i la república socialista!